Mentre alguns feien cua per entrar, d'altres ja no sabien què fer per entretenir-se fins que comencés l'espectacle. El teatre gestual, el circ i la dansa han donat el tret de sortida a la tarda de Pallasses en Família, que ha fet les delícies de grans i petits. I és que si bé el programa del segon Festival Internacional de Pallasses es dirigia en gran part als petits, l'objectiu també ha estat arribar a un públic més ampli i reivindicar així la feina de la pallassa. Una tasca per la que moltes artistes han lluitat i que encara avui cal posar en valor. Ho vius d'una manera que saps que costa molt, però amb molta alegria, perquè saps que estàs complint un camí no només per tu, sinó per també les que vénen a darrere, no? I això, doncs, sempre dius, veus els que venen darrere, que venen amb ganes, que venen amb talent, que estan fent espectacles superbonicos, i dius, hòstia, les pallasses, en un món femení, té molt bona salut, no? I això sempre és un motiu d'alegria. Per tant, dius, pues, si hem de continuar lluitant, ho farem, què? No? Perquè val la pena, val molt la pena. Sí, hi ha pallasses, però es necessitaria bastant més. Però també és una cosa nostra, que ens hem d'imposar una mica sobre tot el rol masculí, que nosaltres sempre estem encara una mica endarrere, no tenim tanta seguretat com ells. Per tant, ells sempre s'atreveixen molt més a estar tot arreu. Nosaltres, jo crec que la dona és una mica més exigent i no qualsevol cosa ens serveix per estar a l'escenari. Sí que siento que las que hacen 20 años han hecho mucho camino y se los agradecemos todas porque han hecho camino, camino, camino y el día de hoy hay muchas mujeres. Yo vengo de este año, no sé, he estado ya en 5 festivales, de festivales normales, no de payasas, y la gran mayoría somos payasas. Y en el cabaret, al final de un cabaret, la gran mayoría éramos payasas. Y eso da alegría, o sea, da alegría el decir, ah, mira, las mujeres payasas nos estamos empoderando y está habiendo lugar y el mundo necesita de las payasas también, tanto como de los payasos. Una quarantena de pallasses s'ha trobat al festival, que arriba demà al seu punt i final amb un espectacle de Pepa Plana, inspirat en el clàssic Romeu i Julieta de William Shakespeare.